De Tadasana apoyem el peu esquerre a la paret i llancem la cama dreta endavant i entrem en Vimalasana. De Vimalasana passarem el braç esquerre a l'exterior del peu. Podem fer servir el suport, passes el braç i desfas una mica el plec de la postura i amb la mà dreta t'ajudes a passar el ventre. Passes, passes, passes el ventre. Després vens altra vegada a l'escaire de la cama, estires la cama del darrere, pugeu el braç dret amunt i estireu aquest braç, llavors estirant el tronc. Pugem, canviem de cama, suporteu el peu dret, llanceu el peu esquerre, entrem Vimalasana amb el taló del darrere aixecat. Si heu fet servir suport, posem el suport a l'exterior del peu esquerre i passa el braç dret, exterior del braç a l'exterior del genoll, desfés el plec de la postura, passa el ventre i ara comença a entrar altra vegada en l'escaire, estira la cama del darrere, puja el braç, gira i estira't en la postura. Del taló del peu dret a la punta dels dits de la mà esquerra. I pugeu. Tadasana.